El passat 14 de març s'apagaren les llums, tancaren les portes, baixaren les persianes i ens tancarem a casa en una experiència nova, desconeguda, dolenta. Hem passat setmanes d'incertesa, de pors, setmanes en les que el camí es feia dur i no veiem la llum. Però a poc, pas a pas, hem passat el túnel més oscur i es va fent la claror. Les persianes comencen a pujar i les portes del comerç algemesinenc s'obrin per a rebre'ns. És moment d'omplir els armaris de color, de comprar un detall per al nostre llar, de pentinar-nos, de cuidar la nostra alimentació amb productes de proximitat, de comprar flors, de llegir en la terrassa d'una cafeteria, de fer esport, de renovar-nos. És moment de viure, d'estimar, és moment de comprar a la nostra ciutat, al nostre veí, al nostre amic, a la botiga de sempre. Ara, més que mai, compra a Algemesí, compra a la teua ciutat.